que mira com ho té. Molt bon dia a tothom. Abans de començar estrictament amb els acords de govern del Consell Executiu d'avui, voldria començar condemnant l'assassinat d'una dona víctima de violència masclista ocorregut en els darrers dies a la ciutat de Barcelona i refermant el compromís de les institucions catalanes i del conjunt de la societat per tal d'erradicar aquesta terrible xacra social. Voldria també posar en valor i felicitar, en nom del Govern de la Generalitat, el cos de Mossos d'Esquadra per l'operació antijihadista d'altíssim nivell que s'ha realitzat a Catalunya en les últimes hores. Una operació, com saben, feta en coordinació amb altres cossos policials, el Cos Nacional de Policia, la Policia Federal de Bèlgica i la Policia del Marroc. El nostre reconeixement i confiança a totes elles, atès que és fonamental, és imprescindible per erradicar aquesta altra també xacra, que és el terrorisme jihadista, la màxima coordinació i l'existència d'espais de compartició d'informació i de cooperació, com tantes vegades hem sol·licitat des del Govern de la Generalitat, en el Govern de l'Estat, concretament el Ministeri de l'Interior, per tal de convocar la Junta de Seguretat. Passo ara a explicar-los els acords d'avui. En primer lloc, el Govern amplia l'atenció de Servei Telefònic d'Infància Respon per garantir una resposta àgil i eficaç en els casos de bullying escolar, ciberassetjament i abusos sexuals. Els Departaments de Treball, Afers Socials i Famílies i el Departament d'Ensenyament impulsen una campanya de difusió per donar a conèixer aquest telèfon i garantir l'accés de tots els menors que pateixin situacions de maltractament, així com per a totes aquelles altres persones que en puguin ser coneixedores. Aquest reforç de les prestacions del telèfon, seguit d'actuacions de difusió i d'informació principalment entre els joves, comporta també el reforçament en el termini aproximat d'un mes del circuit d'atenció, derivació i intervenció pels casos d'assetjament escolar. Es tracta d'un servei, el d'Infància Respon, de caràcter europeu, present a tots els estats, com també a múltiples comunitats autònomes, per tal d'oferir informació, assessorament i orientació en relació a qualsevol tipus de demanda que afecti a la infància i a l'adolescència en relació amb els tractaments vinculats al sistema de protecció d'infants. Aquest reforç és conseqüència del protocol que en el seu dia es va signar entre els Departaments de Treball, Afers Socials i Famílies i Ensenyament sobre detecció de situacions de maltractament. Es tracta d'un número operatiu les 24 hores del dia, els 365 dies de l'any, de forma gratuïta i totalment anònima. El Govern reserva 11,5 milions d'euros per a contractes a centres especials de treball i empreses d'inserció social. Aquesta contractació reservada es distribueix entre tots els departaments de la Generalitat i suposa un increment del 32% respecte al 2016.
Així, es posa de manifest la voluntat del Govern de la Generalitat de continuar impulsant una contractació socialment responsable. L'increment obeeix aquesta voluntat, tal com reflecteix el compliment decidit dels objectius establerts l'any anterior per cadascun dels departaments, organismes autònoms, empreses públiques i resta d'entitats que integren el sector públic de la Generalitat de Catalunya. El Govern aprova el Pla de Govern obert, que facilita la transparència i la participació ciutadana en l'elaboració de polítiques públiques. Es tracta d'un pla impulsat pel Departament d'Afers Exteriors, Relacions Institucionals i Transparència, que compta amb la col·laboració de tots els departaments de la Generalitat. Inclou totes les polítiques públiques impulsades per la Generalitat destinades a consolidar i millorar el Govern obert en els propers 2 anys. L'objectiu és obrir-lo a la ciutadania, a la seva participació, per tal de millorar els serveis públics i incrementar la confiança en les institucions. Ha estat dissenyat aquest pla per facilitar el canvi cultural necessari a l'administració per merèixer la màxima confiança dels ciutadans, per ser un antídot democràtic contra el risc de desvinculació entre la ciutadania i les estructures institucionals. I, per tant, entenem que és un salt important per la millora de la qualitat democràtica del nostre país a través d'una ciutadania cada vegada més activa i implicada amb l'entorn. S'estructura en 5 àmbits: la transparència, les dades obertes, el bon govern, la participació ciutadana i qualitat democràtica i el canvi cultural. També s'incorporaran en aquest pla diferents mecanismes de seguiment i d'avaluació. Un seguiment que es realitzarà periòdicament, s'informarà de la seva evolució i dels seus resultats a la Comissió Interdepartamental de Transparència i Govern Obert i la seva avaluació tindrà un caràcter anual, es presentaran aquests resultats al propi Govern de la Generalitat i es publicaran al portal de la Transparència. Amb aquest Pla de Govern Obert es dona continuïtat al Pla Estratègic de Polítiques de Transparència 2015-2017, que ja ha contribuït a facilitar l'accés a la informació pública mitjançant el portal que ara esmentava, el portal de la transparència, també l'aprovació del Codi de Conducta dels Alts Càrrecs de la Generalitat, la pròpia llei i els nous processos de participació ciutadana són també actuacions recents que s'emmarquen amb aquest ferm compromís de la Generalitat amb el concepte del govern obert. El Govern ha aprovat també un acord relatiu a l'oportunitat de les iniciatives legislatives del Govern i a la seva consulta pública. La regulació actual estableix 2 tràmits anteriors a l'elaboració de qualsevol text articulat, un avantprojecte de llei, quan encara s'està valorant la conveniència de triar una opció normativa per resoldre un problema que s'hagi detectat. Aquests 2 tràmits són l'acord previ de Govern sobre l'oportunitat de la iniciativa i el segon, una consulta pública a través del portal web de l'administració, la qual es pot exceptuar amb una sèrie de supòsits previstos a la llei. Amb la finalitat de simplificar aquestes tramitacions, el Govern ha acordat que l'acord previ sobre l'oportunitat d'elaborar un avantprojecte de llei s'haurà d'incorporar a la memòria preliminar amb un pronunciament sobre aquesta procedència d'efectuar o no el tràmit de consulta pública, així com també adaptar els continguts vigents de la memòria a la terminologia d'aquest mateix precepte. Per tant, s'adapta el contingut de la memòria, que a partir d'ara haurà d'incloure aspectes com possibles solucions alternatives, regulatòries, la necessitat i l'oportunitat d'aprovar la norma i quins seran els seus impactes més rellevants. També s'haurà d'especificar si es considera procedent efectuar una consulta pública prèvia a l'elaboració de l'avantprojecte de llei i per tal d'implementar de forma efectiva aquestes mesures s'aplicaran unes pautes homogènies per part de tots els departaments, s'efectuarà de manera centralitzada en el portal Participa i d'aquesta manera queda sense efecte l'anterior acord de govern relatiu a l'oportunitat de les iniciatives legislatives. El govern ha acordat autoritzar al Departament d'Ensenyament la contractació del servei d'interpretació en llengua de signes catalana a l'alumnat amb sordesa que està escolaritzat a Catalunya en l'etapa postobligatòria amb la modalitat bilingüe durant el curs escolar 2017-2018 per un import total de 749.620 euros, la qual cosa permetrà un increment de les hores setmanals d'intèrprets de les 840 actuals a 1.000 hores al curs vinent. Mitjançant aquest suport, l'alumnat té accés lingüístic als continguts curriculars i a qualsevol comunicació verbal que es produeix en el context de l'aula. Els CREDA, els Centres de Recursos per a Deficients Auditius, són els responsables d'assignar aquest suport d'intèrpret a l'alumnat
que té sordesa, adaptat a les seves necessitats educatives, a l'educació postobligatòria i a les competències d'aquestes edats, a banda de realitzar-ne el seu seguiment. Els criteris per la seva assignació són pedagògics i el percentatge d'hores està condicionat a la realitat de cada alumne i a les característiques dels seus estudis. Aquest curs, des de l'etapa infantil, als estudis postobligatoris, hi ha un total de 1.939 alumnes amb aquesta discapacitat, dels quals 1.761 fan modalitat oral i 178 bilingüe. Tots els alumnes amb discapacitat auditiva són atesos per aquests centres, els CREDA. El govern impulsa els grups d'acció local del sector pesquer català en el marc del programa operatiu del Fons Europeu Marítim i de Pesca. El govern destina més d'un milió d'euros al finançament i correcte funcionament d'aquests grups. El Fons Europeu Marítim i de la Pesca 2014-2020 obre una oportunitat pel desenvolupament local participatiu mitjançant la creació dels grups, dels GALPs, encarregats del disseny i desenvolupament d'estratègies per a la gestió dels ajuts del fons en el seu àmbit territorial, de manera que la gestió sigui de baix a dalt i permeti centrar les actuacions i els recursos en aquelles prioritats definides pel propi territori. El govern ha aprovat la creació del programa d'homogenització dels processos i mecanismes interns de tramitació dels tributs i les cotitzacions socials que ingressa el sector públic de la Generalitat a l'Estat. El programa té com a objectiu dissenyar i aplicar una estratègia d'optimització, homogenització i simplificació dels processos i mecanismes interns en matèria d'obligacions tributàries i cotitzacions socials que sigui comuna per a les diferents entitats que conformen el sector públic de la Generalitat. Aquest programa ha de permetre guanyar en eficiència i coordinació d'acord amb el que estableix el pla de govern per aquesta legislatura. I fins aquí els acords de govern d'avui i ara passo resto a la seva disposició per les preguntes. Endavant. Portaveu, aquí darrere li volia demanar dues coses, però si li sembla li faig les dues preguntes per separat. Molt bé. Una, l'edició digital del diari El País treu un àudio del diputat Lluís Llach en algunes conferències que ha fet, i diu la Generalitat sancionarà els funcionaris que no acatin la llei de desconnexió un cop sigui aprovada. Voldria saber si el govern ratifica aquesta afirmació del diputat Lluís Llach. Bé, en primer lloc, crec que el més important a destacar aquí és que aquesta no és una qüestió que vagi sobre funcionaris o no vagi sobre funcionaris. Va sobre lleis, va sobre marcs jurídics i va sobre seguretat jurídica. Ho dic perquè és el poder legislatiu, per tant, el Parlament, el que és el responsable d'elaborar els marcs legals que donin seguretat jurídica al procés. I és el govern de la Generalitat, com hem dit tantes vegades, els que volem ser els garants d'aquesta seguretat jurídica, pel que afecta als funcionaris públics, per descomptat, però també pel que afecta al conjunt de la ciutadania. I potser em faré una mica antipàtica, però com tantes vegades he dit, crec que és bo que a nivell de govern parlem de les responsabilitats, de les obligacions, en definitiva, de les tasques que ens corresponen com a govern, que són moltes. El Parlament de Catalunya en té moltes altres, una d'elles, efectivament, és l'elaboració d'aquesta llei de transitorietat jurídica que ens ha de permetre passar de llei a llei, per tant, de legalitat a legalitat, i per tant, crec que com a govern no hem de fer cap més comentari al respecte. Per tant, no cal que li repregunta, no entenc, portaveu? És a dir, perquè el govern deu tenir opinió sobre si una llei, un cop s'ha passat d'una llei a l'altra, aquesta llei s'ha de complir sí o sí. Bé, això ens portaria a fer referències amb les que hi hem estat durant molt de temps. Quina és la voluntat del govern de la Generalitat? Que aquest trànsit de llei a llei es faci de la millor manera possible i que un objectiu prioritari, també ho hem dit en nombrosíssimes ocasions, és la protecció jurídica dels funcionaris. Per què? L'explicació és molt senzilla, perquè aquest és un procés polític. Si d'alguna cosa ens hem queixat reiteradament és que l'única resposta que hem obtingut per part del govern de l'Estat ha estat la via judicial. Ha estat la via de l'amenaça, ha estat la via de la inhabilitació, ha estat la via del judici, en definitiva. Com que és un procés polític 100%, que demanda eines i solucions polítiques 100%, la responsabilitat ha de recaure i recaurà exclusivament sobre els responsables polítics. Val, segona pregunta. Li volia demanar sobre les declaracions de l'expresident Rodríguez Zapatero,
que va acusar els catalans de tenir prejudicis amb Susana Díaz per ser primer dona i després andalusa. Sí, potser aquí diverses coses també a comentar. El senyor Rodríguez Zapatero acostuma a dir una cosa i a creure en una altra. Potser estem davant d'una circumstància semblant a la que li va fer dir que respectaria l'Estatut que sortís del Parlament de Catalunya. Crec recordar que no va ser exactament així. Per altra banda, al senyor Zapatero li faria una mica de memòria. Aquest és un país que ha tingut durant 7 anys un president de la Generalitat d'origen andalús, de fet, del seu mateix partit, que té actualment una cap de l'oposició, la senyora Inés Arrimadas, també d'origen andalús. A vegades es parla des del desconeixement més absolut, però també no tinc cap mena de dubte que potser està parlant més amb clau interna que externa. Què més? Sí, jo li volia demanar un parell de qüestions. Encara sobre la qüestió de les declaracions de Lluís Llach, només una precisió. Si el govern el que està dient és que el compliment genèric de les lleis és el que també incumbeix a la llei de desconnexió, o hi hauria un capítol específic sancionador en aquesta llei? Si hi hauria un capítol de sancions específic en aquesta llei. L'altra pregunta és què li sembla que finalment el Tribunal Superior de Justícia inclogui Joan Josep Nuet com a investigat en la causa contra la mesa del Parlament i que cridi a declarar els membres sobiranistes de la mesa al llarg del mes de maig. Bé, en relació a la primera pregunta, jo no entraré a parlar ni de l'estructura ni dels capítols de la llei de transitorietat jurídica en la que està treballant el Parlament de Catalunya. Suposo que això no és cap sorpresa, com tampoc parlaré, perquè em nego a centrar un debat que va de legalitat, que va de la voluntat de la immensa majoria de ciutadans i ciutadanes de Catalunya de fer un referèndum i, per tant, de poder decidir lliurement sobre el nostre futur col·lectiu. No crec que sigui gens oportú ni sigui aquesta la qüestió que preocupa els catalans i les catalanes parlar de sancions. Jo, personalment, no entraré en aquest marc mental. Vostè ha dit una qüestió que és molt òbvia, que és que les lleis ens obliguen a tots. Les lleis ens obliguen a tots i, per tant, en cada moment i segons el marc legal vigent, les lleis ens continuen obligant a tots. Però permeti'm insistir en un aspecte que crec que és fonamental i és amb la característica de que aquest és un procés polític, necessitem respostes polítiques i les responsabilitats les assumim els polítics. I sobre l'altra pregunta, disculpi. Sobre la incorporació, diguem-ne, del senyor Nuet, membre de la mesa, secretari de la mesa, pel que fa a les querelles i la seva citació, que s'ha conegut fa ben poca estona, nosaltres, com a govern, ho valorem en el sentit que l'anterior posicionament semblava un absolut despropòsit, el fet de considerar la condició d'independentista o no independentista d'una persona pel que fa a l'haver desenvolupat estrictament un mandat democràtic i està complint amb el correcte, normal, ordinari funcionament del Parlament de Catalunya. Era un absolut despropòsit aquell plantejament inicial. Dit això, tots els membres de la mesa, amb la presidenta al capdavant, tenen tot el recolzament i tot el suport del govern de la Generalitat. No cal dir que els acompanyarem en tot moment, ho farem també de cara a les seves declaracions davant del Tribunal Superior de Justícia i, evidentment, doncs, els recolzem i els animem a continuar treballant des de la màxima llibertat i conduint els debats del Parlament de Catalunya en base en aquest mateix principi de llibertat d'expressió i de normal funcionament de la nostra cambra parlamentària. Sí, portaveu, permetrà que l'insisteixi en el tema que li han preguntat els dos companys abans, aquestes paraules del diputat Lluís Llach. Per una banda, vostè diu que és un procés polític i que les responsabilitats les assumiran els polítics, però el diputat de Junts pel Sí, del grup que dona suport al govern, acaba de dir en les últimes setmanes, i avui ho hem pogut escoltar, que aquells funcionaris, un cop aprovada aquesta llei de transitorietat, que no l'assumeixin, seran sancionats. M'agradaria saber, per una banda, si això vol dir que les responsabilitats només les assumirien els polítics o que en aquest cas també podrien recaure sobre els treballadors públics, i per altra banda, si el govern amb aquest llenguatge se sent còmode
i li pregunto, en el benentès, que un dels objectius que té en aquests mesos és eixamplar la base social de l'independentisme. Gràcies. Nosaltres respectem tots els llenguatges i totes les iniciatives. Som molt conscients que des de diferents espais, el Parlament, els grups parlamentaris, les entitats socials, la pròpia societat civil organitzada, s'expressa de forma molt i molt diferent, però nosaltres, insisteixo, ens fixem en una cosa molt clara. 3 de cada 4 catalans volen el referèndum. Hi ha hagut nombrosíssimes iniciatives molt reeixides en els darrers dies, també coincidint amb la Diada de Sant Jordi, en aquest mateix sentit. El govern se sent interpel·lat a fer les coses molt ben fetes, tan ben fetes com sigui possible i, si es pot, una mica més. I no cal dir que ens sentim absolutament compromesos amb la convocatòria, amb la celebració i amb l'aplicació del resultat d'aquest referèndum, tal com el passat divendres també vam formalitzar en un acte aquí mateix al Palau de la Generalitat. Dit això, insisteixo, procés polític, responsabilitat política i objectiu claríssim del conjunt del govern de preservar i de protegir els funcionaris públics, a tots ells. Què més? Si no hi ha més a les cabines telefòniques, seguint amb la línia, voldria saber si el govern li incomoda declaracions de diferents diputats en relació a lleis com aquestes, si això fa que s'hagin de justificar més i sobretot justificar de cara al funcionariat, sobretot també després que el president Puigdemont doncs, va enviar una carta a tots els funcionaris. Això per una banda, i després en relació a la trobada, probablement fortuita o no, d'aquest migdia entre el president Carles Puigdemont i Soraya Sáenz de Santamaría. No sé si hi haurà algun tipus de part entre ells dos o algun tipus de contacte. Gràcies. Bé, en relació a la primera pregunta, insisteixo en la línia que contestava ara fa un moment el seu company. Són moltes les declaracions, en un sentit o en un altre, les que s'escolten des de Catalunya i d'altres, a vegades, de molt cridaneres, que escoltem provenents des d'altres àmbits i des d'altres espais polítics. Com a govern, crec que tenim l'obligació, sincerament, d'aïllar-nos de tant soroll com es produeix a nivell mediàtic, de tantes i tantes declaracions, perquè a nosaltres el que ens mou és un objectiu molt clar, uns terminis molt clars i una manera de fer les coses, crec que també molt clares, i d'aquí no ens volem en absolut desviar. Nosaltres hem donat molts missatges, crec que amb tota naturalitat, de tranquil·litat en el conjunt de funcionaris públics, que massa vegades s'han vist en el centre d'algunes polèmiques, i m'estic referint a diverses ocasions i circumstàncies. Tranquil·litat absoluta, voluntat de fer les coses ben fetes i assumpció com a representants polítics, en aquest cas membres del govern, de la responsabilitat que se'n deriva del procés que estem duent a terme. Sobre la trobada entre el president i la vicepresidenta, crec que presidenta en funcions, de fet, no puc avançar-li res, es tracta, com sap, d'una invitació que han cursat els organitzadors del trofeig Comte de Godó. Avui la vicepresidenta es troba de nou a Catalunya, de fet aquest matí ha participat a Tarragona en un acte de reafirmació del seu compromís amb els Jocs Mediterranis. Ens agradaria, això sí, que aquest compromís, més enllà de ser anunciat una i altra vegada i ser condicionat una i altra vegada a l'aprovació dels pressupostos, fos en ferm i fos una realitat. De fet, els Jocs de Tarragona han hagut de ser posposats durant un any, amb tot el que això comporta, degut a la negligència del propi govern de l'Estat. Però bé, això no és el que vostè em preguntava. Desconec si hi haurà qualsevol tipus de conversa, en tot cas és un dinar de caire privat, com sap, dels molts que sovintegen també aquests dies amb ocasió d'aquest esdeveniment esportiu. Sí, seguint amb la pregunta, la Generalitat de Catalunya, on l'inquibeix aquest dinar? Amb una qüestió lúdica, és un dinar gastronòmic, és un dinar de negociació, és un dinar de gestos d'acostament, és un dinar per anar a veure un partit de tennis, és un dinar informal. De què es tracta un dinar? I la pregunta, evidentment ja m'ho explicarà, però la pregunta és si continuarà aquest bon tarannà que sembla ser que s'està produint en els últims dies
entre la vicepresidenta del govern espanyol i la presidència de la Generalitat de Catalunya. I aprofito també per seguir preguntant si el president de la Generalitat té a bé d'anar abans de portar, que ja ho ha dit o ho han anunciat, les signatures del pacte del referèndum, de veure's amb el president del govern. Moltes gràcies. Unes quantes coses que vostè em pregunta. Anem a veure si sóc capaç de respondre-les totes. Jo crec que la millor definició d'aquest dinar és que es tracta d'un dinar informal, efectivament, almenys en les ocasions que jo hi he assistit. M'ha semblat copsar que es tracta d'un dinar informal i sap què passa? Que ja he après a no parlar d'allò amb el que jo no hi he participat. Per tant, com que jo aquest dinar ni tan sols ha celebrat i jo no hi seré, em permetrà que no pugui avançar aconteixements, ni sobre què parlaran ni sobre què deixaran de parlar. Suposo que vostè es refereix a les visites continuades i sovintejades de la vicepresidenta del govern espanyol a Catalunya en els darrers dies, dia de Sant Jordi, i avui mateix, insisteixo, vinculant-ho amb aquesta visita i amb aquest anunci que s'ha protagonitzat a la ciutat de Tarragona com a govern, ho hem dit també en diferents ocasions, que vinguin sempre que vulguin, només faltaria, però ens agradaria que aquestes visites serveixin perquè escoltin, perquè copsin quin és l'ambient que es viu a Catalunya i l'existència d'aquest autèntic clam i voluntat molt majoritària en relació a un referèndum. El que va succeir l'altre dia, en ocasió de la candidatura de la Diada de Sant Jordi com a patrimoni universal, va ser un intent d'apropiació d'una diada on la llengua i la cultura en són protagonistes i, com els deia abans, la visita i l'anunci a Tarragona no deixa de ser, insisteixo, una nova crònica d'aquells anuncis que no es veuen mai complerts o que, si ho són, arriben molt i molt tard. I em remeto als anuncis sobre infraestructures i sobre inversions i, en aquest cas, sobre els 10,5, perquè estem parlant d'aquesta xifra, de milions d'euros necessaris per tirar endavant amb el compromís dels Jocs de la Mediterrània, els Jocs Mediterranis a Tarragona. I sobre el Pacte Nacional pel Referèndum, lamento no poder avançar esdeveniments. Es tracta d'una campanya que ha funcionat molt bé, com deia abans, també durant aquesta dia de Sant Jordi. No ha culminat el Pacte Nacional pel Referèndum la seva feina, la seva tasca de recollida de suports al plantejament polític de fer un referèndum i, per tant, haurem d'esperar que finalitzin la seva feina i que plantegin quins són els passos que volen fer o que proposen a d'altres persones que facin. Jo aquí, insisteixo, crec que hem de ser també prudents, deixar que continuïn treballant, però no podem avançar aconteixements i, per tant, no li puc confirmar això que vostè m'esmentava. Però està previst que el president de la Generalitat els aporti a mà en el president del govern? On te'ls aportarà les signatures? Jo això no li puc confirmar perquè no està plantejat en aquests termes i menys en aquest moment. I per altra banda, seguim sense tenir cap novetat, cap concreció, cap nou contacte per tal que es produeixi aquesta trobada entre els dos presidents. Crec que vostè també feia referència a això, no? Doncs cap novetat. Consellera, lligat amb el Pacte Nacional pel Referèndum que ara comentàvem, el president ha dit en alguna ocasió que es fixarà, que es decidirà la data i la pregunta una vegada acabin aquests treballs del Pacte Nacional pel Referèndum. Després de l'acte de divendres, en què es va reafirmar aquest compromís per escrit, el govern s'ha plantejat una mica el calendari a seguir. No sé si quin marge fins al juny o si abans d'acabar el juny, per fer una pregunta concreta, abans d'acabar el juny s'haurà de decidir aquesta data i pregunta i per tant es donaran per acabats aquesta recollida de signatures? Mira, el que sí que li puc confirmar és la necessitat de deixar que el Pacte Nacional pel Referèndum, que les persones que l'integren, puguin finalitzar amb els seus treballs, que són aquests que ara esmentàvem, de recollida de suports pel que fa al referèndum. No ha canviat res des de divendres en aquest sentit. Divendres vam fer un acte, efectivament, de ratificació, de compromís amb el referèndum, també per tal de mostrar que com a conjunt del govern, també com a els càrrecs, ens rebel·lem contra les amenaces d'inhabilitació que venim rebent una i una altra vegada per la via judicial, instades pel govern de l'Estat, però mantenim aquest calendari
que en tot moment s'ha situat i que crec que tots respectem, de deixar que el Pacte Nacional finalitzi la seva feina i, per tant, d'anar veient els esdeveniments a mesura que vagin arribant i de mantenir aquest compromís amb la celebració del referèndum aquest any 2017. Sí, consellera, vostè parlava... Hi havia una pregunta aquí davant, disculpi, que fa estona que... Davant. Independentment de que esperarem, que el govern esperarà a la finalització de la feina que està fent el Pacte Nacional pel Referèndum i això ens permetrà concretar una mica més el calendari, el contingut de la pregunta també depèn d'aquests treballs o el contingut de la pregunta ja està decidit o es valora a banda? Jo crec que el contingut de la pregunta, d'allò que depèn fonamentalment, és de l'acord entre diferents actors per tal de que la pregunta també generi el màxim consens possible. És veritat que som molts actors treballant alhora, jo crec que d'una manera ben coordinada, i pel que fa a la fixació de la data i de la pregunta, crec que cal també pensar que aquesta no és una decisió única i exclusiva del Govern de la Generalitat, sinó que val la pena que pugui produir-se en un marc de diàleg i de consens, a ser possible, amb diferents formacions polítiques i també amb les entitats sobiranistes. Sí, consellera, tornant al tema IAC, malgrat les respostes, a mi no em queda clar unes coses, perquè vostè diu que el govern protegirà els funcionaris, però jo això, o almenys ajudi'm a interpretar-ho, jo això veig una contradicció amb que algú altre digui que se sancionaran. És a dir, el govern, el Parlament fa les lleis, però el govern és el que les ha d'aplicar. Per tant, torno a preguntar, és a dir, el govern sancionarà aquells funcionaris que desobeeixin la llei de transitorietat? Sap què passa? Que aquest és un escenari que jo no em plantejo, entre d'altres coses, perquè el conjunt de ciutadans, també evidentment els funcionaris, estem obligats a complir i a respectar les lleis vigents en cada moment. De fet, n'hi ha alguns que això ens ho recorden cada dia, vostè ho sap perfectament, les lleis s'han de complir, les lleis s'han de complir. Bé, dit això, com a govern el que ens correspon és fer la nostra feina, que és la de garantir que aquests marcs jurídics que elabora el Parlament de Catalunya comportin les màximes garanties per a tothom. I és això el que els he dit en tot moment. Som conscients que massa sovint els servidors públics han estat en el punt de mira de determinades declaracions i contradeclaracions, per això nosaltres tenim un interès important en donar aquest missatge de tranquil·litat i de garantia, que forma part de la voluntat de que el procés es faci, insisteixo, molt bé, molt ben fet, des d'una perspectiva jurídica, per tal de fer aquest trànsit entre una legalitat i l'altra. Digui. Sí, però vostès... Jo torno a insistir en la mateixa pregunta que els companys. Diu, s'ha de complir la llei, però la llei ara el Parlament no l'està complint. Sancionarà els funcionaris, sí o no? Vostè pot insistir tant com vulgui, suposo que jo tinc el mateix dret a insistir. El que no entenc és què vol dir quan diu que el Parlament no està respectant la llei. No sé a quin Parlament ni a quina llei es refereix. Les lleis de Madrid... El Parlament no respecta les lleis de Madrid. M'ho hauria d'explicar amb molt detall i no sé si tindrem temps. Jo no estic d'acord amb que el Parlament no respecti les lleis de Madrid. Vostè ja sap a què refereixo. Jo li puc explicar unes quantes lleis que qui no les compleix i no les respecta és el govern de l'Estat. Li puc explicar unes quantes. Potser tampoc tenim temps per això. Però no... És que no coincideixo, no estic d'acord amb vostè i tampoc és una pregunta, és una afirmació. Jo li dic que no hi estic d'acord, no puc dir res més.
perquè no és una pregunta. No? L'altra pregunta, per què aquest canvi de sancionar els funcionaris de justícia que abans estava, que no són jutges i tal, perquè no és competència del govern de la Generalitat, per què se canvia el règim sancionador? Fins ara era el mateix que tenia el resta de funcionaris. Doncs ara vostè m'agafa amb un tema que no és que està posat aquí, per això. A on, aquí? A on? Perdoni, digui'm. En els acords d'avui? La regulació del règim sancionador del personal de l'Administració de Justícia de Catalunya. Ah, d'acord, altres acords. Sí, no hi faig normalment referència, ara no ho tenia. Doncs si m'ho deixa analitzar li podré donar la informació pertinent. Entenc que obeeix el desplegament d'un article de l'Estatut d'Autonomia, com diu el darrer paràgraf de la nota, que ens reconeix la competència per elaborar normes en relació a aquest personal no judicial. Es refereix vostè a aquest personal concretament? Sí, sí, sí. Entenc que és una competència que fins ara no s'havia desenvolupat o que ara s'ha reforçat, i per aquest motiu l'aprovació del decret que avui ha format part, efectivament, com vostè deia, dels acords de govern. Però si necessita algun aclariment més puntual, no li puc donar perquè no en tinc el coneixement precís, però li podem proporcionar, per descomptat. Molt bé, hi ha alguna cosa? Sí. Des de luego. Hi ha alguna pregunta més en català abans per anar per ordre? No? No? Sí? Pues fem una pregunta més en català i estic amb vostè, d'acord? Només insistint en cert sentit, en part, amb la qüestió dels funcionaris i de la intervenció del senyor Lluís Llach, el govern està convençut de que quan s'aprovi la llei de transitorietat no hi pot haver cap tipus de conflicte per part de les persones físiques o jurídiques a l'hora de saber a quina de les dues legalitats obeir? Vostè em fa una pregunta molt difícil, perquè és com si ara em preguntés si jo li puc garantir que tota persona física o jurídica compleix estrictament amb totes les lleis que hi ha en aquest moment vigents. I ja veu que fa un moment la seva companya i jo ja hem tingut una discussió sobre si es compleixen o no es compleixen algunes lleis. No, seriosament, jo el que li puc garantir és que per part del govern la voluntat és fer les coses dins del marc de la legalitat, fer-les molt ben fetes i especialment exercir aquesta protecció, però sobretot aquesta garantia jurídica del conjunt de ciutadans, però com més obvi, específicament parlant dels funcionaris públics, perquè entenem que tot allò que té a veure amb aquest procés polític i tot allò que té a veure amb els marcs normatius que necessàriament s'hauran de crear, aquesta pulcritud i aquesta garantia jurídica és un element especialment important i estratègic, jo diria, i necessari. Adelante. En relación a esta operación, yo no puedo entrar en ofrecer más detalles de los que el conseller d'Interior, el señor Jordi Jané, ya ha ofrecido en diferentes comparecencias y que, por descontado, irá añadiendo todas aquellas informaciones relevantes que se vayan confirmando. No podemos olvidar que existe un secreto de sumario todavía y que debemos ser extremadamente prudentes en relación a una operación de altísimo nivel que se ha llevado a cabo, yo creo que con una ejemplaridad enorme por parte de la Policía de Cataluña, Mossos d'Esquadra, pero también en colaboración con otros cuerpos de policía, el Cuerpo Nacional de Policía, la Policía Federal de Bélgica y la Policía de Marruecos. No es una operación cerrada al 100%, no es una operación de la que podamos hablar en todos sus extremos debido a este secreto de sumario, pero lo que sí es cierto es que la participación ciudadana y los controles de la policía pues han facilitado poderla iniciar y avanzar con éxito, pero entenderá que no entre en más detalles. Pues no se lo puedo confirmar porque es que no la tengo esta información tan precisa, pero seguro que el conseller d'Interior, su equipo, en las diferentes comparecencias que han ido realizando hoy, que seguro que continuarán si hay más información, se lo podrán detallar mucho mejor que yo.
También si puede repetir en castellano varias cuestiones. Sí. La primera, pues sobre las declaraciones de Lluís Llach, si desde el Gobierno ratifican estas declaraciones, también si les puede incomodar. Bien, creo que en relación a esta pregunta, lo más importante es destacar que el Poder Legislativo, que es el Parlament de Cataluña, tiene encomendada una tarea, que es la elaboración de los marcos jurídicos, en este caso de la Ley de Transitoriedad Jurídica, y que como Gobierno lo que nos compete es el de dar estas garantías jurídicas al conjunto de ciudadanos y de manera muy particular a los servidores públicos, a los funcionarios. ¿Por qué digo esto? Porque este es un proceso político, no va de funcionarios, va de proceso, va de voluntad política, va de herramientas políticas y democráticas como el referéndum y no de respuestas judiciales como las que nos da el Estado. Pero sobre todo va de política y de políticos y por lo tanto las responsabilidades las asumimos los representantes políticos y no los funcionarios a los que, insisto, es nuestro deber, pero también es sobre todo nuestra voluntad defender. Comentaba también pues bueno, que ante estas declaraciones quizás lo que tiene que hacer el Gobierno es aislarse, ¿no? Sí, en relación a todo tipo de declaraciones, porque hay muchas. Hay mucho ruido de fondo, ruido mediático, ruido porque los diferentes actores políticos, pero también todos aquellos que estén o no estén de acuerdo con el planteamiento del referéndum, van haciendo continuamente. Esto no es nuevo, esto ya ha sucedido, yo diría, desde el primer momento. Entonces, como govern, debemos aislarnos para continuar trabajando en lo que es nuestro principal objetivo y compromiso. Este objetivo y este compromiso es el referéndum, es su convocatoria, es su celebración y es la aplicación de su resultado. De hecho, esto es lo que hicimos el viernes pasado en el acto que celebramos aquí en el Palau de la Generalitat, govern y altos cargos de la Generalitat, cargados de razones y de argumentos, porque 3 de cada 4 catalanes quieren el referéndum. Entonces, como gobierno, nuestra responsabilidad es trabajar por hacerlo bien, porque se pueda producir este tránsito de ley a ley, para que todo se haga con garantías jurídicas e, insisto, para dar también la máxima protección a los servidores públicos. También si puede hacer una valoración sobre la querella que ha presentado contra Carme Forcadell, perdona, la querella que ha presentado la Fiscalía contra Carme Forcadell y otros miembros de la mesa. Bien, hemos conocido hoy las fechas de su citación ante el Tribunal Superior de Justicia. Yo creo que la posición del Govern al respecto es ampliamente conocida. Manifestamos todo nuestro apoyo y toda nuestra solidaridad con la presidenta del Parlament y todos los miembros de la mesa, saben que vamos a estar con ellos, como hemos estado en todo momento, también en esta fase de declaración, y desde luego les animamos a continuar trabajando desde nuestro Parlamento con la máxima libertad, sobre todo para continuar facilitando que los trabajos parlamentarios y los objetivos de todo Parlamento, que es debatir, que es discutir, que es dialogar, que es confrontar posiciones, todas ellas legítimas, se pueda continuar produciendo, insisto, con toda libertad. Otra cuestión, también se puede hacer una valoración sobre el encuentro, el nuevo encuentro que tienen hoy Soraya Sáenz de Santa María y el presidente Carles Puigdemont. Se trata pues de una comida informal, si sabe alguno, si van a poder hablar de algún tema en concreto. Sí, van a coincidir el presidente Puigdemont y la vicepresidenta Soraya Sáenz de Santa María en una comida que se celebra con ocasión de un determinado evento deportivo que se celebra estos días en la ciudad de Barcelona, y a partir de ahí lo que no puedo es vaticinar de qué van a hablar y cuánto rato van a hablar. No lo sé, en todo caso se trata de un encuentro promovido por los organizadores de este torneo, aprovechando una nueva visita de la vicepresidenta, en este caso a la ciudad de Tarragona, para anunciar por enésima vez un compromiso hasta ahora incumplido sobre una inversión de 10 millones de euros para celebrar los Juegos de Tarragona. Y me gustaría, yo no voy a coincidir con ella, pero me gustaría insistir en la necesidad de que esta vez vaya de verdad, sea cierto que se va a producir esta inversión, ya los Juegos Mediterráneos se han tenido que posponer durante un año,
debido a la negligencia del Gobierno del Estado, que ha sido incapaz de cumplir con su compromiso económico. Por lo tanto, esperemos que hoy, más allá del anuncio y más allá de la comida, pues conozcamos hechos concretos. Y ya la última cuestión. La Fiscalía Anticorrupción pide presión por Jordi Pujol Ferrusola porque, según los últimos informes de la UDEF, apuntan a que ocultó 30 millones de euros desde que empezaron a investigar en el año 2012. Pues esa pregunta o esa valoración la tendría que formular en el entorno de este señor o a él mismo, porque como gobierno de la Generalitat no tenemos nada que decir al respecto porque es un tema que no nos concierne en absoluto. No hi ha més preguntes? Molt bé, doncs moltes gràcies. Fins dimarts que ve.